Avui fem el Campionat de Catalunya de bàsquet amb la participació de 54 equips, cosa que ens agrada molt perquè veiem que el bàsquet cada vegada té més equips, cada vegada tenim més participació en tots els campionats que anem fent. Durant la temporada encara segueix la Lliga, estem acabant les lligues i començant les copes. Fins al mes de juny encara continuarem les lligues catalanes de bàsquet i d'altres esports, i el campionat de bàsquet ens cau sempre sobre aquestes dates. És un campionat anual. Cada grup, hi ha grups per nivells i per nivells de joc i per categories. Llavors, cada grup té el seu primer, segon, tercer classificat, però també classifiquem fins al 8è lloc, de manera que tots reben la seva menció i tots reben la seva medalla, mantenint aquesta mateixa filosofia. És important guanyar l'or, però també és important participar, entrenar, mantenir el dia a dia. I per això també nosaltres ho valorem i ho premiem tot. El compañerismo y todo, y el jugar en equipo. Bueno, a veces no me gusta perder y tengo que aceptarlo también. De pívot, por la altura y todo, dicen que me da mejor. Pues ponerme debajo de la canasta y defender al que entre y que no meta canasta, y en el otro área ponerme cerca del aro para tener más fácil para meterla. Bueno, cuesta un poco, pero intento saber ganar y saber perder siempre. El bàsquet m'encanta, o sigui, els meus esports preferits són el bàsquet, el futbol i el ping-pong. El bàsquet m'encanta tot, la tàctica, el joc, l'estil de joc, bueno, tot. I aquest equip estic genial. A veure, a vegades hi ha piques, com a molts equips o a la majoria, però són en piques en broma, o sigui, en plan conya. O sigui, en veritat és com una gran família aquest equip. I jo des que vaig arribar em vaig sentir com a casa meva. O sigui, el CS és com segona casa meva. És una passada. Jugo de la pivot, de 4, o de l'E, o d'escolta. O sigui, jo jugo on sigui. O sigui, em pot l'entrenador, doncs jo jugo i compleixo tot al 100% i tot allà.